Diumenge a la tarda es va fer el camí del Pedret a la plaça de Subirats de Sant Pau d'Ordal la inauguració de l'escultura que des de l'Ajuntament del municipi es va encarregar l'artista Leslie Wendell. Aquesta escultura s'acompanya d'una placa que recorda la figura de qui va ser presidenta d'Òmnium Cultural entre 2010 i 2015 i una activa defensora de la independència de Catalunya que va morir al febrer de l'any passat. L'acte d'inauguració es va fer aquest diumenge amb la participació del diputat de Junts pel Sí, Lluís Llach, i del president d'Òmnium, Jordi Cuixart, acompanyats també de l'alcalde de Subirats, Pere Pons, i la regidora de Cultura del municipi, Lluïsa Sueiro. El diputat Llach, que va signar el llibre d'honor de l'Ajuntament de Subirats juntament amb Cuixart abans de l'acte d'inauguració, va recordar Muriel Casals com a activista des de ja feia molts anys, però també va voler posar en valor la seva manera diferent de relacionar-se amb la política i que ha impregnat bona part de la societat catalana. I jo crec que més enllà de les qüestions sentimentals hi ha també qüestions d'agraïment, perquè la Muriel ens va ensenyar una altra manera de relacionar-se amb la política, molt interessant, molt d'acord amb el que estem fent. Jo crec que si algú representa bé aquest moviment que hem iniciat fa ja 6 anys o 7, ja no ho recordo, i que ella va encapçalar des d'Òmnium, és que ens ha ensenyat una manera de fer i de ser. I no només en qüestions, ja diria, de la fermesa, la determinació, la dolçor, no? Lluís Llach va apuntar també que aquesta manera d'enfocar l'activisme social i polític lligava amb la imatge de Muriel Casals de tranquil·litat i serenor. Finalment, també va voler recordar que aquesta setmana s'inicien uns moments molt importants per Catalunya. I som en els moments més importants, jo diria, de la història contemporània catalana. I per tant, cada pas que fem és un pas importantíssim. Aquesta setmana vinent serà una setmana molt, molt definitiva, on el Parlament segurament donarà els materials perquè el president i el seu govern, em sembla que ho signaran conjuntament, puguin convocar quan vulguin, quan ells creguin convenient. Això sempre ho hem de dir així, perquè hem de fer les coses quan a nosaltres ens convinguin, doncs signi el referèndum, no? Jordi Cuixart, de la seva banda, comentava també que ell havia rellevat Casals al capdavant d'Òmnium i que des de febrer del 2016 hi ha molta gent que l'ha anat recordant. Ens hem anat trobant periòdicament moltíssimes persones que recordem la Muriel, i més en el temps en el que ens trobem ara, doncs, que estem segurs que la seva serenor, la seva manera de veure les coses, doncs, segur que ens ajudaria un munt. Però tot i així penso que també és molt bo que ho fem d'aquesta manera, recordant-la d'una manera molt cívica, molt ciutadana, molt la gent de peu, i que amb un munt de complicitats fan que avui estiguem aquí, que segur serà un acte sensible, senzill, com ella també segur que li hauria agradat que fos. Per l'alcalde de Subirats, Pere Pons, l'acte servia per donar resposta a la demanda de veïns del municipi que feia temps que demanaven poder posar a algun espai de Subirats el nom de Muriel Casals. Considerava que havien trobat el lloc idoni en aquest camí del Pedret. Ja feia un cert temps que veïns i veïnes ens estaven reclamar algun carrer, alguna plaça, alguna cosa, i repassant amb un eclàtor municipal no hi havia cap carrer que tingués la suficiència o les característiques per poder-lo dedicar a la Muriel. I perquè eren passatges, carrers petits, en polígons, llocs una miqueta inaccessibles. I es pensaven que la Muriel, una persona, per la rellevància, per tot el que ha fet pel país, es mereixia una cosa més singular. I en aquest espai del Pedret, una miqueta entre tots plegats, de l'un, de l'altre, es va decidir al final fer-li aquest petit racó, amb aquesta escultura, amb aquest homenatge, que fos una mica la memòria perenne d'aquesta persona que ha anat treballant, i tota aquesta trajectòria que ha tingut la Muriel, que ha sigut tan aglutinadora amb la societat civil catalana. L'acte va comptar amb un gran seguiment de veïns del municipi i d'altres municipis del Penedès que van voler recordar i homenatjar Muriel Casals i la seva feina. En acabar, al Centre Agrícola de Sant Pau d'Ordal s'hi va inaugurar també una exposició que recordava els concerts que l'any 1976 va fer Lluís Llach a Subirats.